Hola, què tal? Deixa'm fer-te una pregunta. T'agrada el vi? Estàs de sort. Soc Javi i avui m'acompanyaràs per la ruta del vi d'Alacant. Ja ho tens tot preparat? Doncs anem! La província d'Alacant gaudeix d'un ric patrimoni històric, turístic i cultural, ja siga per les seues costes daurades o els seus característics municipis plens d'encant, com Teulada Moraira, on a més de trobar unes magnífiques platges, es produeix un dels millors moscatells de la zona. En l'interior del Vinalopó es troben els majors productors de vi de tota la regió. Així, en localitats com Villena o Petrer, l'ambient vinícola i les hectàrees de vinya es poden quasi respirar. I és que el vi té una llarguíssima tradició, no només pels seus arrels comercials al llarg de la història, sinó també perquè fa segles ja era catalogat com un producte per als senyorets i l'alta noblesa. Avui, l'enoturisme està de moda i s'ha convertit en un dels pilars clau d'aquesta comarca alacantina. Si decidim gaudir de la ruta del vi alicantina, no podem deixar de visitar els seus nombrosos cellers. Volver, ubicat en Pinós, és un d'aixòs llocs que et deixarà en un bon sabor de boca. Seguim? Amb un treball d'elaboració molt meticulós s'aconsegueixen grans productes, des de la recol·lecció del raïm fins al seu embotellat. Seguim múltiples processos que aprendrem en la nostra visita. Observa al teu voltant per a veure tot això que t'estic explicant. Existeixen molts tipus i classes diferents de vi. Una de les varietats més reconegudes de la zona és la varietat Monastrell, encara que el tresor millor guardat dels cellers alacantins és la varietat Fondillon. Vols provar-ho? Una ruta no és una ruta si no visitem diferents llocs. En Cellers Las Virtudes també podrem nodrir-nos de la cultura del vi, tan arrelada a la nostra terra, i gaudir dels seus bons fruits. Cada vegada més viatgers aposten per l'enoturisme. Es tracta d'una forma diferent de viatjar, ja que significa aprendre i assaborir la cultura del vi al mateix temps que es gaudeix del paisatge i de la seva gent. Jo m'ho he passat en gran. I tu? T'apuntes a la pròxima?